A veure, esteu olorant ben fort amb els ulls tancats? Sí. A què olora? A xocolata. A xocolata? Segur? Sí. A veure, torneu a olorar ben fort. Segur, segur que olora a xocolata? Sí. A veure, a la una, a les dues i a les tres. Obriu els ulls. Mira, mira, tenim xocolata a la taula d'experimentació. Ens tocarà tocar xocolata, eh? Esteu preparats? Sí. Sí? També hi ha Colacao. També hi ha Colacao? I què més hi ha? Un, dos, tres i... La xocolata estava molt calenta, de tan calenta el nas em vaig cremar. Sabeu per què? Sabeu per què? Sabeu per què em vaig cremar? Sabeu per què? Sabeu per què? Sabeu per què em vaig cremar? Perquè... La xocolata estava molt calenta, de tan calenta la llengua em vaig cremar. Sabeu per què? Sabeu per què? Sabeu per què em vaig cremar? Sabeu per què? Sabeu per què? Sabeu per què em vaig cremar? Perquè la xocolata estava molt calenta, de tan calenta el coll em vaig cremar. Sabeu per què? Sabeu per què? Sabeu per què em vaig cremar? Sabeu per què? Sabeu per què? Sabeu per què em vaig cremar? Perquè la xocolata estava molt calenta, de tan calenta el llavi em vaig cremar. Sabeu per què? Sabeu per què? Sabeu per què em vaig cremar? Sabeu per què? Sabeu per què? Sabeu per què? Cassoles, faig bon menjar i tothom se'n llepa els dits. Les cassoles en el foc faig bullir a poc, jo fregeixo les patates, les verdures i els fesols. Sóc un cuiner que remena les cassoles, faig bon menjar i tothom se'n llepa els dits. Les cassoles en el foc faig bullir a poc, jo fregeixo les patates, les verdures i els fesols. Hi ha una parada de xurros al carrer Urgell, cantonada Borrell. Cantonada Borrell, i fan xurros petits, i fan xurros petits, i la gent al passar se'l volia menjar. Hi ha una parada de xurros al carrer Urgell, cantonada Borrell. Hi ha una parada de xurros al carrer Urgell, cantonada Borrell, i fan xurros mitjans, i fan xurros mitjans, i la gent al passar se'ls volia menjar. Hi ha una parada de xurros al carrer Urgell, cantonada Borrell. Hi ha una parada de xurros al carrer Urgell, cantonada Borrell. I fan xurros gegants, i fan xurros gegants. I la gent, al passar, se'ls volia menjar. No hi ha parada de xurros al carrer Urgell, cantonada Borrell. No hi ha parada de xurros al carrer Urgell, cantonada Borrell. Perquè són paral·lels, perquè són paral·lels. I la gent, al passar, no en podia menjar.
estava molt calenta. De tan calenta la llengua em vaig cremar. Sabeu per què? Sabeu per què? Sabeu per què em vaig cremar? Sabeu per què? Sabeu per què? Sabeu per què em vaig cremar? Perquè...